Com va el taller de doblatge? Ara mateix bastant bé, però no encertem molt amb els càstings, entonacions, pronúncia. Començàvem a pensar que el doblatge no és tan fàcil. Doncs encara queda el dictat. Bé, en realitat, tot controlat. No és tan difícil, ja ho tenc. Bé, el que crec que passa és que el profe no s'explica molt bé perquè té fam. Ja són aquí, per favor. No i no. Ara no puc treballar, he de fer una cosa. Digue'ls que pugin. Hola, Lot. Ja hem arribat. Volem moure aquest joc nou. És bé que estan interessant, Doraemon? És aquí. Sí, qui hauria dit? Hola. No et xiuleuen les orelles, xerraven de tu. Oh, puc demanar jo? Li deia a Nayoi que estaves fent una bona feina amb la producció. Gràcies. Oh, sí, me'n vaig. Suposo encara heu de fer molta feina. No, espera un segon, Joy. És a tu qui cercava. Genial, jo m'he d'anar. Adeu. A veure que t'has comprat a les rebaixes de Vesca. Quina horterada. Ei, deixeu-me sortir. Ei, nines, aquí està el vídeo de la trobada de 2011. Quina vergonya. Oh, Vols l'Ovita? Tothom se'l posa. Tenies raó. Encara falta una cosa. La seu del club de fans. La seu del club de fans? En manar una ordre des d'aquest emissor, tothom que duguis pin posat lo veirà. Però què passa? Que on vaig? No ho entenc. A tu també t'ha passat? sí, és ben estrany. No sé per què he vingut fins aquí. I de jo tampoc tenia cap motiu per venir a casa de Novita. Ei, nines. Què esteu mirant? Res. Estava mirant les abdominals de la major de Crepúsculo. No, estava mirant els vídeos de la trobada d'usuaris de 2011 a Porreres. Quina vergonya! Hem de córrer! Un monstre! És aquí! És camí d'abans! Que bé, Que bé, us nos hem hem salvat! Novita, espera! Hola. Hola. Escolta, Mira, jo, hi ha un parell de coses que... no deixa'm xerrar, escolta, he estat pensant. Sí, jo també estava pensant-hi. No, ja he pensat més, d'acord? D'acord. He pensat que l'any que ve escolliré un altre taller, però espero que torni a ser 2 dies. I així hi haurà hotel, que és el millor. No t'expliquis gaire bé per haver pensat tant.